L'Ajuntament de Cambrils comença la instal·lació de la il·luminació que dinamitzarà aquest Nadal als carrers de la ciutat. Els comerciants d'una vintena de carrers han col·laborat enguany per tal de fer més reeixida la campanya. A l'hora d'escollir els motius, s'han tingut en compte qüestions com l'estalvi energètic. Hola a tothom. Comencem el Cambrils avui amb un toc nadalenc, però aquest dimarts també ens fixarem en altres informacions. El resumim primer les notícies més destacades en el sumari. Diferents empreses cambrilenques participen en la fira Tot Nuvis per tal de donar-se a conèixer i ser més competitives en l'actual moment econòmic. Els clients demanen ara més qualitat, el millor preu, i una de les tècniques per reduir el pressupost és convidar menys gent. La ministra de Turisme de Guinea visita Cambrils per conèixer el nostre exemple com a ciutat turística. Amb aquesta visita oficial pretén també establir vies de col·laboració entre l'Ajuntament de Cambrils i Guinea. La neta del fundador del Futbol Club Barcelona, Emma Gamper, ha visitat avui les instal·lacions de Ràdio Televisió de Cambrils per donar a conèixer el llibre que ha dedicat al seu avi. Emma Gamper ens ha presentat avui un Joan Gamper jove, il·lusionat i idealista que amb molt d'esforç va aconseguir crear un gran club de futbol. Cambrils comença a lluir ja tots els llums de Nadal que a partir del desembre il·luminaran els carrers del municipi. La Regidoria de Promoció de Ciutat col·labora un any més amb els botiguers del municipi per tal d'instal·lar una il·luminació renovada en els carrers comercials de la ciutat. Enguany s'ha apostat per l'estalvi energètic i per això la meitat de la il·luminació funcionarà a través de LEDs. Una vintena de carrers de Cambrils gaudiran per tercer any d'una nova il·luminació nadalenca, amb l'objectiu de dinamitzar el comerç. L'Àrea de Promoció de Ciutat i Relacions Cíviques de l'Ajuntament de Cambrils, a través del Pla de Dinamització Comercial del Cambrils Obert, col·labora amb la Unió de Botiguers per tal de tirar endavant una il·luminació renovada als carrers comercials de la ciutat. Els comerciants estan animats, hi ha part de gent, doncs, bueno, ja ho sabem, estem en crisi o hi ha la miqueta de la crisi, però jo crec que ja que hi ha esta crisi, el comerciant té que col·laborar molt més i tirar endavant amb tots els carrers que han fet nous. L'Ajuntament es farà càrrec de més d'un 50% de la despesa d'aquesta iniciativa, pagant la instal·lació i el consum elèctric del centenar de motius nadalencs, mentre que els botiguers en paguen el lloguer. En total són 16 carrers de la platja i 2 de la vila els que il·luminaran la zona comercial del municipi. A més, enguany s'ha apostat per l'ús del sistema LED, que estalvia consum elèctric. És una novetat, és el sistema LED, que s'està donant a conèixer, serem un dels municipis pioners en aquest tema. Evidentment és una llum que estalvia consum energètic i per això nosaltres hi hem confiat. Gairebé totes les llums de Nadal enguany seran d'aquest sistema tipus LED, el qual és una novetat important per al municipi. A més, enguany s'han llogat més motius municipals, per tal que aquests arribin a altres zones de la ciutat. La instal·lació dels motius nadalencs ja ha començat, i es preveu que es posi en marxa del 4 de desembre al 6 de gener. Cambrilencs i cambrilenques, ens gastarem enguany una mitjana de 910 euros per Nadal. La crisi, però, també està passant factura a les compres nadalenques, que disminueixen prop d'un 4% respecte a l'any anterior. Els consumidors, a més, opten enguany per regals útils i intenten treure partit de les ofertes per tal d'optimitzar la despesa. Els espanyols gastaran una mitjana de 910 euros per Nadal. Això és un 4,3% menys de despesa respecte a l'any passat. La majoria dels espanyols i dels europeus consultats considera que la situació econòmica no millorarà el 2009 i que la capacitat de compra serà menor que l'any passat. L'augment del preu dels aliments i la incertesa del moment econòmic actual està portant els consumidors a adoptar un nou model de consum. La situació econòmica provocarà que aquest any les compres de Nadal es facin de forma més controlada i ajustada a un pressupost previ. En aquest sentit, més de la meitat dels espanyols farà un pressupost de compres nadalenques, mentre l'any passat només ho va fer un 29%. Me penso que no gastarem gaire, i els regals, els necessaris. Res de capritxo ni res de res.
lo que toqui, lo justet. Tengo que hacer regalos a mis hijas, a mi nieto. ¿Qué voy a hacer? Sí, tengo que hacer regalos. Tengo que hacer regalos porque es una buena ocasión. Navidad es una buena ocasión para regalar y para celebrarlo con la familia y la voy a seguir, la voy a seguir. Els necessaris i justos. El pressupost no està gaire alegre i llavors crec que, bueno, que s'ha d'intentar estalviar una miqueta per anar a intentar passant endavant, no? Anar tirant endavant. Aquest any lo justet, lo justet i encara gràcies. Y justos y necesarios. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque mi presupuesto no daba más. Segons l'estudi realitzat per la firma de serveis professionals Deloitte, els espanyols faran menys regals, però no sacrificaran els dels nens. I l'afiliació de treballadors estrangers a la Seguretat Social ha baixat a l'octubre en 30.000 persones, una reducció d'un 1,4% respecte al mes de setembre, segons ha fet públic el Ministeri de Treball i Immigració. És el tercer mes consecutiu en què es perden cotitzants estrangers. A més, cal dir que 7 de cada 10 estrangers s'enquadren al règim general de la Seguretat Social. Tot i això, enguany la majoria són del sector de la construcció i aquest sector ha perdut treballadors respecte al setembre. Després de la construcció, l'altre sector que més estrangers concentra és el de l'hostaleria.